trobem a l'entrar d'esta col·lecció de la família Martínez Penalba. En esta entrada, que es la escala on tinguem accés al sótano, tinguem una sèrie d'elements molt importants. Tinguem fotografies panoràmiques de canals del Teatre Espanyol, tinguem també cartells de lo que eren els cines de canals, que pràcticament només que ha quedat el Centre Cultural Calice III, en fan pel·lícules, però així jo he pogut recopilar estos cartells que Rafael Macià col·locava molt gustosament quan fent pel·lícules, especialment anava als casinos i allí en la mateixa façana o dins del cine, que ell pràcticament va estar molts anys en el cine València, per ell posava els cartells perquè vegueren les reaccions de les pel·lícules. També tinguem una col·lecció així de bitllets de la República que van acabar de tindre valor en el moment que es va acabar la Guerra Civil Espanyola. També tinguem una altra marca així en monedes des de l'època romana. Tinguem diverses de Córdoba, Cartulo, Octavio, Claudio I, Claudio II, tinguem també del Califato de Córdoba, una Brea Judía, un Almonave, un Felipe II, un Felipe III, Felipe IV, Carlos II, Carlos III, també tinguem Felipe IV, tinguem una punta de ballesta del segle XVII, i després tinguem el govern provisional, que són aquestes pessetes que diuen la pesseta de la mà al cul. També tinguem Amadeu I, Alfonso XII i Alfonso XIII, quan era xiquet. I després tinguem del Chavo, el gallet, la pesseta republicana, també tinguem el quinzet, i després ja passem a l'època quan estan les monedes de Franco, des de la pesseta fins al 20 d'un. És una col·lecció prou completa que tinguem així. I després tinguem així que tinguem 60 romanes, que això és molt important veure aquesta quantitat de romanes. N'hi ha romanes normals i, per exemple, aquesta es diu romana bàscula. Per què? Perquè aquesta té un piló així i un altre piló així. Què vol dir? Quan es pesa en poca quantitat, el piló es queda ahí. Però quan es pesa en més quantitat, el piló este passa així i entonces es pesa més quantitat. És una col·lecció molt completa, està tot restaurada i dona gust veure-la. Això són fotografies de la Puja del Pi, Toni, i ahir la quadrilla. I això, ahir, si ens donem compte, encara veuen els conills quan es posaven, i els pollastres, que era la bota de vi i el pa, que era el premi que obtenien els que pujaven al Pi. Avui ha canviat tot, però entonces era d'aquesta forma. I així, si ens donem compte, ixa és la matriz
del programa de festes del 1953, de les festes patronals, en honor a Sant Antoni Abat. Ixa és la matriz del programa. Que vaig tindre sort, perquè això va ser un regal d'una persona que justament això estava en València. I vaig esperar on aquesta persona va tindre el detall de regalar-me en el marc i tot, i així el tinc exposat jo també. Això és la comissió de la bicentenària de la batalla del Rabosser. Això en la vall del Baida. I vaig deixar jo diversos elements i em van fer aquest reconeixement per la col·laboració d'allí, del Baida. I allà enfront, Toni, tinguem una panorama. Això és la placeta del Mercat, allà tinguem el Casino Gran i això són les parades que es muntaven a la placeta del Mercat. Si ens donem compte, quina diferència n'hi ha de veure el Mercat tancat a veure les parades com antigament. Això estem parlant dels anys 50, dels anys 60. Claro, tot ha anat canviant. I avui en dia, doncs, clar, tinguem un mercat de molta categoria. I ahir tinguem, que és el tio Quico Corregera, Francisco Martínez, una de les persones millor valorades dins del gremi de corregers. Aquest home va tindre moltes categories en la qüestió de vestir els carros i els van destacar les persones perquè era únic, únic pràcticament quasi en tota Espanya. I estava ahir, era de Canals, i tenia ahir en la carretera, el que diguem dels Corts Valencianes, ahir tenia el seu taller. El que estem veient ara és la Iglesia Gòtica de Canals del segle XIII, que en l'any 1952 va desaparèixer. És una llàstima perquè estava situat en el que diguem la placeta de la Perró. Veiem la Porta de Gabinets, que ja sabem molts que es gastava per a desfer els terrassos en els bancals, per a deixar el terreno pla. I després tinguem la Porta, que la Porta era el que després de la Porta dels Gabinets tenia que passar per deixar el terreno tot ben igualat i ben pla. Van després els homes fer la sembra. Un aladre, que aquest aladre es gastava per a llaurar els camps on hi havia vinya. També tinguem ahir tres balances, una més gran i les altres més xocotetes, són balances de ballesta. I després tinguem ahir una sèrie d'elements on estan el forcasset, n'hi ha dos forcassets ahir, n'hi ha les cadenes que gastaven els homes per enganxar els forcassets, i després tinguem a la part de baix, tinguem uns cuernos, que això es diu el dogal. Els dogals estan ahí, ahí n'hi ha tres, que això era l'amuleto que gastaven els arrieros o els homes que tenien animals i els penjaven en el coll. Es diu el dogal i era una protecció que tenia l'animal. Estos cuernos són de ciervo, especialment. Puguem observar diverses peces de 10 quilos, de 5 quilos, de quilo, de mig quilo, i a part una premsa, que aquestes premses es gastaven antigament en les impremtes. Després tinguem unes rodes de carro, però aquest carro era d'aquests que el tio Antonio Saleta tenia un carrer per a vendre xutxeries i així al baix de la Llocó, també anava a la Porta del Teatre Espanyol,
o del Cine Valencia, y ahí es que hicimos y comenzaban a comprarle chucherías. También tenemos una colección de anillos, tenemos la falleva, tenemos la balda, todos estos elementos son de les portes. Tenemos también una serie de claus penjades también. También tenemos una medilla, porque claro, antiguamente tenían les cabes una medilla, pero ahora cuando uno tocaba la anella, pues quiera y de dins podían ver. Y también tenemos una cosa muy curiosa que nos dicen que es el passaor de les portes, porque ahí hay dos bisagres, Toni, de molta categoría, de portes muy grandes. Y estas bisagres, mira, estas bisagres son las primitives. ¿Y si son las primitives? Desde un principio va a existir ya la bisagra, que son las más primitives que n'hi ha. También tenemos así, pues, un garroig d'anar a caçar al conill. Son garroig d'eixos, de fet, de l'arbre del llitoner. Y así tenemos els passaors de les portes, que es diuen Bernat. Ahí tenemos una colección de Bernat, que eren el passaor que tenía baix de la porta. Taller de José Masset, que era fent els carros ahí en la carretera. La carretera al costat prácticamente de lo que es la Ford. Ahí era un taller muy importante. La familia Masset se va a dedicar toda la vida a hacer carros. Y así también tenemos a la dona del tío Saleta, que hacía pues a vendre las chucherías, y esa panorámica es de la avenida, pero en los años 40, y ahí no existía encara prácticamente res. Le di a la tía Consuelo. Y ahí tenemos una serie de panys, una serie de panys molt vells, molt antics, y este es molt curioso, porque este es lo que diguem avui a l'abre puerta. Res tenia una corda ahí, nugat, y tú tocaves al piso, y en la corda estiraven y en si el pastel es soltaba y se abría la puerta. Y después tenemos una serie de claus muy antiguas, ni han claus de todas las clases, y claus de mes a menos. O sea, mes grandes y mes chocotetes. Ni han que muy antiguas, pero ya os dije que dona gust por él este marco en el clau. Vamos a ver el espart como se trabajaba. ¿Cómo se trabajaba? El espart se trabajaba pues agarrando una masa, picando, y después los hombres ya anaven fent cordeta y anaven trabajando el espart. ¿Qué fem? Pues fent cabassos, fent bardín, fent barxetes, fent toda clase, sàries, también estipes, imagina't que fent molts elementos sobre el espart, porque l'espart era pues una materia prima que es gastaba molt, y entonces les persones pues dedicaven, ya ven homes especialistas en treballar el espart, y entonces pues fent pues conforme el tició, un parxí, una barxeta, una balança, una sària, y también es fent espardenyots. Això és espardenyots, que també tinguem que antigament els homes, especialment els llauradors, gastaven
moltes esparts de nyauxa. Si tinguem l'espart, perquè l'espart és la matèria prima, i així tinguem un grapaet d'espart, que ahí és el que picaven els homes i anaven treballant ells. Dos paneretes. Una que té fresa, fresa que la van collir ahir del camp, d'ací del terme de Canal. Això avui en dia és una polla, el poder menjar-se fresa, fresa de Canal, que ha tingut molta categoria. I després també tinguem una panereta, o sigui, una cisteleta en fresó. Ahí tinguem un capacet en cacau, que era el que gastaven els homes per a la sembra. I ahí tinguem el fresó, una altra cisteleta en fresó. I així tinguem les dues paneres que eren exportava la fresa, que s'exportava a Madrid, València, especialment Madrid i València. I és curiós perquè el diumenge de la Mare de Déu des de Ramparaig, els homes de València tenien la costum de regalar-li una panereta de fresa a les dones. També tinguem així una sèrie d'elements de l'horta, llegons, aixaes, fesos, així és que estem parlant ara del camp. El camp que era la base fonamental, o sigui, el mig que teníem a 5 canals antes de la indústria. El poble era agrícola. El vídeo de tots els elements que tinguem així, i Toni Macià és el que està fent un gran treball en aquest reportatge, que esperem que us agradi, perquè és un treball de 18 anys i per a mi és part de la meva vida. Gràcies a tots.